N'hi ha que diu, els moros mos invadixen, estos no venen a treballar, venen a per la pagueta. Pues mira, vos contaré una cosa. Jo he estat de regidor en l'Ajuntament del meu poble i quan trèiem les bolses de treball per netejar, pues sabeu qui s'apuntava? Els moros, marroquins i de més estrangers. Perquè la gent del poble, generalment, preferia no apuntar-se per no perdre el paro. És una decisió legítima, No ho critiquen ni molt menys. Però després te senties pel carrer algunes d'aquestes persones que preferien agarrar-se al paro criticar als moros, perquè venien i volien paguetes. Però la faena fotuda va i sobre qui recau? Sobre els moros, que diuen ells. Això és aixina. Això és aixina. Una altra cosa, vas passejant pel terme i te trobes molt de camp perdut, abandonat, el típic. Cada vegada hi ha menys gent que vol treballar al camp, són tot minicampicos i herències que no s'aclarixen. Bueno, el que passa, no? A mi tampoc m'agrada treballar al camp, No vaig anar jo ara de res, però és el que n'hi ha. I te trobes molt de perdut. I te trobes molta gent que critica els moros, que si venen que ho tenen tot pagat, el menjador d'escola, que és mentira, això no funciona així, però bé, ja raonarem un altre vídeo d'això. Pues esta gent que critica els moros, que venen i mos invadixen i per no fer res, per tindre tot pagat, va i te trobes que entre moros, pakistanesos, etc., estan arrendant i comprant molts camps, estan pagant-los, de la seva butxaqueta. Estan arrendant-los i comprant-los per fer verdura o per tindre simplement el seu campet en el lloc on han decidit viure, en aquest cas al Balat, en el poble. I es veus arrear-se unes carasolades, 10-12 hores, agarrar-se al tub de goteig, al plàstic, a fer túnels, que això jo no veig a molta gent del poble fer-ho, No dic que no ho facin, però poca, perquè és que és normal. La gent volem treballar cada volta menys. I això n'hi ha que li costa de reconèixer. No sé quin amor li té a aquesta èpica del treball. Jo això no ho compré. Però n'hi ha gent que, per desgràcia, té que currar un animal a l'hores perquè li hagin els comptes. I és el que n'hi ha. Així és que te trobes que n'hi ha gent estrangera que està arriscant-se intentant establir-se comprant el seu terreny a fer les seues coses, no n'hi ha manera, també critica ells. Sabeu què? Que al final només n'hi ha que racisme darrere. Els volen pobrets, que no prosperen. Els volen pobrets i quan ja no puguen ser més pobrets, fora.